El passat dissabte al vespre al Centre Cultural Els Catòlics es va presentar el conte dels Tres Reis Mags d'Orient, La clau mestra, de Charlie Reixac i Tavi Algueró, un conte nadalenc que de ben segur farà gaudir a petits i grans i que té com a protagonista principal el Flavio Lega que acompanya el gegant d'Olot. Del tot segur que serà un altre èxit com els anteriors contes d'aquests magnífics artistes. El conte es podrà trobar a les principals llibreries de la ciutat i el dia 4 de gener esperant presents al campament Rial d'Olot per signar exemplars. Bé, tenim un altre conte de la faràndula, aquest cop amb els catòlics, perquè de fet els protagonistes són els Tres Reis de l'Orient i com que els catòlics organitza la cavalcada són ells que ens ho han encarregat, conjuntament amb l'ICO. És un conte que explica la part amagada, o sigui, un cop els nens pugen al tron, què passa després fins l'endemà al dematí, i com a protagonista de la faràndula, com en tots els contes d'aquesta col·lecció, hi ha el Flavioler, que bueno, no explicarem exactament què fa, però és aquest personatge. Però el més característic és això, no? Que és la part amagada, la que no veuen els nens, i els dibuixos, com sempre, els ha fet en Tavi. Que bé, com a dibuixos, de fet és un conte que per mi ha estat bastant divertit d'il·lustrar perquè en la cavalgata, tot el que són els personatges, patxes, els reis, porten unes vestimentes tan variades, o sigui, dona molta llibertat a poder fer combinacions i vestits molt divertits. I en aquest aspecte he deixat d'anar bastant la imaginació. Els reis porten uns vestits una mica semblants als que porten els de Quilot, una mica per personalitzar-ho, però l'altre era molt lliure i ha estat molt satisfactori. El conte es pot trobar a les llibreries, en principi, a l'ICO i aquí al Catòlics, vull dir, com la resta de la col·lecció. Estarem el dia 4, al campament Reial, signant contes per tots els nens, i esperem que aquest conte el cagui moltes vegades el tió i els reis també el portin. Stars are